gràcies per ser-hi aquí. Ens fa feliç veure aquest auditori en una data tan especial, l'època de Nadal, uns dies en què tot va de pressa, els carrers, les trobades, els compromisos, però en què al mateix temps el cor ens demana aturar-nos, recordar i sentir. I el temps ens convida a ser a govern, com a mínim avui. I això és el que us proposem aquesta tarda, fer una pausa, respirar profundament i deixar que la música ens acompanyi. Charles Dickens, el seu conte de Nadal, ens deia que precisament ara és aquell moment de l'any en què unim el cor de manera especial, que som una mica més capaços de mirar l'altre amb empatia, amb generositat, amb humanitat. I potser no cal que ens visitin tres esperits per recordar-nos, o potser sí, però la música té un poder molt semblant, ens porta al passat, ens situa al present i ens convida a imaginar un futur millor. El Nadal és alegria, llum i retrobament, però també és memòria, nostàlgia i emoció. És pensar en els que tenim a prop i en els que ens falten. És aquell Nadal del passat que encara ens habita, aquell Nadal del present que estem vivint ara mateix i aquell Nadal del futur que desitgem construir. I la música coral té aquesta capacitat única de dir tot això sense haver-ho d'explicar gaire. Ho diu amb veu, amb harmonia i amb silencis compartits. El concert d'avui és un viatge musical ampli i ple de matisos. Començarem amb els petits martinencs, dirigits per la Isabel Corbella. Ells ens portaran la mirada més fresca i il·lusionada del Nadal. Amb ells sentirem cançons que evoquen joc, fantasia i desig. Des de joguines que cobren vida fins a somnis impossibles. Perquè el Nadal també és això, imaginar, somriure i creure. Després, petits i grans, ens unirem per recordar-nos que el Nadal és sobretot cantar plegats. Escoltarem melodies que venen de molt lluny, però que sorprenentment continuen parlant-nos avui amb una emoció intacta. Com els contes que no envelleixen mai. Aquestes cançons ens recorden qui som i d'on venim. L'Orfeó Martinenc, avui sota la direcció de l'Arnau Boingo, ens oferirà un recorregut ric i profund, música del Renaixement, cançons tradicionals i nadales que formen part de la nostra memòria col·lectiva. Peces que molts encantats, escoltat o sentit a casa i que avui tornaran a sonar amb tota la força del cor compartit. Tot aquest viatge no seria possible sense el piano del Lluís Sánchez Diezma, que dona suport, respir i camí a totes aquestes veus que avui ens regala la música. I com no, arribarem a les nadales que ens uneixen generació rere generació, aquelles melodies que només començar ja ens porten a una taula parada, a una veu estimada, a una nit d'hivern plena de records. Com li passa a l'Scrooge, potser descobrirem que allò que més ens transforma no és el que tenim, sinó el que compartim. Avui voldríem dedicar aquest concert a un amic molt estimat de la nostra entitat, l'Ot Lluc, que com es troba encara convalescent no pot estar al futur. Alguns el recordareu molt bé perquè l'any 2018 va donar vida a l'Scrooge en el conte musical de Nadal. Aquest concert és per tu, Ot, amb tot l'escalf, la força i l'esperit de Nadal. Aquest concert també té una dimensió molt especial. Forma part de la 36a campanya de Reis d'Explot Camp de l'Arpa, perquè el Nadal no és només el que escoltem o sentim, sinó que també el que fem pels altres. I perquè, com ens recorda Dickens, no hi ha millor Nadal que aquell que millora una mica el món. Us convidem a escoltar amb el cor obert, a deixar que alguna cançó us porti un record, o una absència, o una esperança. I si en algun moment s'humideixen els ulls, o s'escapa un somriure, no patiu. Potser és un d'aquells miracles que només passen per Nadal. Ara comproveu que teniu els mòbils apagats i recordeu que a la sortida, si us ha agradat el concert tant com esperem, esteu convidats a col·laborar amb una aportació voluntària a la nostra taquilla inversa, aquest cop solidària, destinada a la campanya de Reis. I ara deixem que siguin les veus i no les paraules les que expliquin el Nadal. Molt bon concert. Endavant, Petits Martinencs.
el grillo buen cantore.
Río Chirula, guarda ribera, Dios guardó el lobo de nuestra cordera, Dios guardó el lobo de nuestra cordera. Río Chirula, guarda ribera, Dios guardó el lobo de nuestra cordera, Dios guardó el lobo de nuestra cordera. El lobo rabioso la quiso morder, mas Dios poderoso la quiso defender. Quiso hacer que no pudiese pecar, y algo original esta virgen no tuviera. Río Chirula, guarda ribera, Dios guardó el lobo de nuestra cordera, Dios guardó el lobo de nuestra cordera. El que es nacido es el gran monarca, Cristo patriarca de carne vestido, hemos redimido con ser hacer chiquito, aunque el finito se hiciera. Río Chirula, guarda ribera, Dios guardó el lobo de nuestra cordera, Dios guardó el lobo de nuestra cordera. Muchas profecías lo han profetizado, y ahora en nuestros días lo hemos alcanzado. A Dios humanado vemos en el suelo, y al hombre en el cielo, porque Él lo quisiera. Río Chirula, guarda ribera, Dios guardó el lobo de nuestra cordera, Dios guardó el lobo de nuestra cordera. Pues que ya tenemos lo que deseamos, todos juntos vamos, presentes llevemos, todos le daremos nuestra voluntad, pues a igualdad por nosotros viniera. Río Chirula, guarda ribera, Dios guardó el lobo de nuestra cordera, Dios guardó el lobo de nuestra cordera.
vivons bien, vivons mes amis, cantons, vivons nos rêves, vivons bien, vivons mes amis, cantons, vivons la guerre, vivons bien, vivons mes amis, vivons la guerre,
Festes, fum, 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 fum,
que és un cànon adaptat més popular des de Fruites, però que l'any passat vam dir ens encantava la cançó als petits martinencs i la vam adaptar amb menjars de Nadal. Si algú s'anima, com es va repetint, podem cantar-la. Tenim les neules, tenim el rave sense alcohol, amb unes bombolletes, i després tenim massapà i torrons, o sigui que qui vulgui animar-se pot cantar amb nosaltres, d'acord? y al Luis Sánchez Gil. Per haver assistit, molt bon Nadal a tots. Abans de marxar, cantarem una Nadala que aquest matí hem pogut estrenar davant del públic del Mercat del Provençal, que és la Nadala que l'Ajuntament de Barcelona ha encarregat a un artista i, bueno, no és ben bé una Nadala, però fa Nadal. Nosaltres, un cop que batega. Un cuerno de bandera, tan grande y tan bajito.
tant a la directora del Petit Martinenc, Sadet Torrella, al nostre director d'avui, Arnau Luengo, i al Lluís Sánchez.